Jo passejava amb el nen petitet d'un germà. Què feu? Farem una església que Catalunya quedarà orgullosa d'ell. Vaig veure néixer a la Sagrada Família fins al final, que ha quedat preciosa. Barcelona era un poble, perquè pensi que no ningú deia res, tot anava a la seva. No, sí, feien balls pels carrers, venien a fer verbenes, la gent agafava la coca de Sant Joan i agafàvem i ens n'anàvem a Montjuïc, a la Font del Gat, a menjar la coca de Sant Joan. Tota la gent, trobàvem al carrer, on vas? Cap a Montjuïc, cap a menjar la coca de Sant Joan. He tingut sort. Els metges han fet bastanta feina, per mi poca, perquè no he tingut mai un fixe. Sempre he estat bé, gràcies a Déu. Una miqueta de moll amb coll, tonteries, encostipada, bueno, el corrent. Però he estat bé, gràcies a Déu. Cada dia ho pregunto, per què he arribat amb aquesta edat? Voldria saber, sentir una veu de dir, és per això. Però voldria saber-ho per què he arribat així. Que aviam, per què? Perquè són tants anys, me'n faig, perquè soc tan gran i perquè m'ha tocat a mi. Hauria pogut tocar la primera, no? Però pas això. Els 3 anys de guerra ens va fer. No teníem menjar, havia d'anar amb els trens, agafar el tren amb una maleta, anar als poblets a buscar menjar, perquè de Barcelona teníem gana, no teníem res. Han passat 3 anys tremendos. Els 3 anys de guerra he treballat i tant. Feia corbatera, perquè els homes, quan s'acaben de vestir la camisa blanca i la seva corbata, és un estupendo. Són molt guapos. Demà jo anem a missa i un cop a missa, que serà el meu cumpleaños, farem un berenar. Després de la missa, a menjar xocolata amb xurros. La família els convido amb xurros i xocolata, ja està. I aquí qui hi ha? Aquí hi ha la Rosita i el Quimet, d'Austràlia. Va començar la guerra. I aquest vestit el vaig estrenar per anar a ballar. Blanc no es podia... Res. Ja està. Després de la guerra, No, no. jo em vaig casar negra.